5 graus en l'escala oberta de Richter ha sacsegat aquesta matinada al centre d'Itàlia. Es tracta del 5è sisme que pateix aquesta zona del país en només 2 mesos. El sisme s'ha produït a 10 quilòmetres de profunditat, a l'hora 1:35 aquest dijous. L'epicentre s'ha situat a uns 4 quilòmetres al sud-oest de Pistoia, una localitat de 1.500 habitants a la província de Macerata. Els terratrèmols s'han succeït en els últims dies al centre d'Itàlia, entre les regions de l'Umbria i les Marques, amb un resultat de 26.000 desplaçats. Dimecres de la setmana passada se'n van registrar diversos, el més gran de 5,9 graus en l'escala Richter, tot i que diumenge va arribar el més potent, de magnitud 6,5. El sisme més devastador d'aquests últims mesos va tenir lloc el 24 d'agost a Amatrice, amb un balanç de 297 morts. Hola, bona tarda. El Jutjat de Vigilància Penitenciària número 2 de Catalunya havia denegat fins a 13 vegades la concessió d'un permís de 3 dies a Tomàs Pardo Caro, l'home que dissabte va raptar, violar i intentar assassinar a una dona de Castellbisbal. Per al magistrat que va revisar una vegada i una altra el cas d'aquest reclús que complia condemna de 26 anys de presó des del 2005 per una agressió idèntica comesa l'any 2002 a Martorell. La gravetat del delicte i el fet que Pardo només hagués complert la meitat de la condemna eren arguments suficients per recomanar cautela a l'hora de concedir a aquest pres uns beneficis penitenciaris, tot i que informés a la Junta del tractament de presó i estaven a favor del 2013. Hola, som la Laura i l'Oliver i avui us presentarem les notícies de Catalunya. Troben traces de legionel·la a 2 escoles de Calafell. Les escoles Santa Creu i Montseny Cinto Verdaguer de Calafell tenen les aixetes tancades. Ho han fet perquè en els seus anàlisis de l'aigua han trobat traces de legionel·la. L'Ajuntament ha assegurat que són traces molt lleus, en quantitats que no són suficients per implicar risc de contagi. Però a pesar d'això, hi ha aplicació de protocols de seguretat se n'ha prohibit l'ús. Mentre no es faci el tractament per erradicar la presència de legionel·la o nous anàlisis ho verifiquin, l'Ajuntament abastirà els 2 centres amb dipòsits externs, temporals i també donarà aigua embotellada als alumnes. De tota manera, han recomanat a les famílies que els nens portin aigua de casa. Hola, jo soc el Jaume. I jo soc el Robert, i junts us presentarem les notícies de Catalunya. Cristóbal José Gómez Ponce, el veí de Sant Fruitós, de 44 anys, que dimarts a la tarda va perdre la vida en un accident de trànsit a l'Alt Urgell, serà acomiadat aquest dijous a les 4 de la tarda a l'espai Memòria de la Funerària Fontal de Manresa. En xoc entre la moto que conduïa el Gómez Ponce i un totterreny va tenir lloc a la C14, al seu pas per la ribera d'Urgellet. Concretament va ser al quilòmetre 173, entre l'encreuament de les valls d'Aguilar i el Pla de Sant Tirso. Hola, bona tarda. Som el Pol i el Gaizka i ara us explicarem les notícies. La Generalitat obrirà un nou expedient a Renfe per un altre retard. D'aquesta manera compleix la seva paraula amb no deixar ni passar ni una a la companyia. Aquesta vegada, i no és la primera, el retard ha sigut un tren de la R16 que uneix Tortosa amb Barcelona. Hola, somos Aitor y Carlos y hoy os presentaremos los deportes. Hoy os vamos a hablar de los deportes. El Real Madrid ha empatado 3-3 con el Legia, a puerta cerrada por culpa de los aficionados. El Sevilla gana 4-0 al Zagreb, en el campo del Sevilla.
En su grupo está líder y se está despidiendo de la Europa League para clasificarse a octavos de final de la Champions. El Barcelona se ha adelantado en la primera parte con un gol de Messi. Luego el Manchester City ha remontado y han quedado 3-1. El Atlético de Madrid gana 2-1 al Rostro con un gol de Griezmann en el minuto 93. En la Liga Santander, el Sevilla ha empatado con el Sporting 1-1. Real Madrid ha ganado al Albés 1-4. El Atlético gana al Málaga 4-2 y el Barcelona 1-0 contra el Granada. Y hasta aquí los deportes. Hola, bon dia. Avui us presentarem el Telenotícies sobre l'esport. Ell és l'Arnau i jo soc el Biel. El Futbol Club Joanem és un club dedicat a fer més coses que ensenyar a jugar a futbol. Un exemple és la nova iniciativa, anomenada Quini Joanem. Es tracta d'una travessa interna de l'entitat que consisteix a predir els resultats de 15 partits dels equips del club. Tots els que juguen a casa i alguns que es disputen a domicili. Gràcies per haver-nos escoltat. Hola, sóc el Marc. I jo, Ferran. I avui us presentarem el temps. Creuaran bandes de núvols alts que deixaran el cel serè o poc ennuvolat fins a mitja tarda. A partir de llavors es faran més abundants i deixaran el cel entre poc i mig ennuvolat. A banda, al litoral, el prelitoral central hi haurà intervals de núvols baixos, que a la tarda deixaran el cel entre mig i molt ennuvolats. Els alts que deixaran el cel serè o poc ennuvolat fins a la mitja tarda. A partir de llavors es faran més abundants i deixaran el cel entre poc i mig ennuvolat. A banda, al litoral i prelitoral central hi haurà intervals de núvols baixos que a la tarda deixaran el centre a mig i molt ennuvolat.